Bé, segueixo amb els vídeos divulgatius de la meva feina de catalogació de fonts fraseològiques i us ensenyo ara com tinc el diccionari Quintilingüe, que és el diccionari de la llengua catalana amb les correspondències castellana, llatina, francesa i italiana, que és de l'any, aquí no ho posa, però és del 1839. I en aquests moments estic pel segon volum, cada tom o cada volum són un miler de pàgines, estic pel segon volum i vaig tot just per la pàgina 1086. I veieu aquí amb la pantalla partida, a dalt tenim l'original que estic buidant, veieu que tinc oberts 6 originals perquè hi ha vegades que no es veu bé el que s'ha de transcriure, i a baix tinc la base de dades amb els camps, que ara el primer que faré és arrossegar el nombre de pàgina pel que vaig, que és 1086, i començar a cercar la informació fraseològica. Fixeu-vos que ja porto recollits 49.931 registres, i veiem venial, venialitat, venialment. Doncs posem venialment, tal com s'escriu, adverbi de moda, leve o lleugerament, de modo que siga i llavors en els equivalents posarem tots els equivalents: idiomates, venialmente, leviter, venialmente, italià, francès, llatí i castellà. Ja veieu, en un moment tenim fets els 4 registres, copio la mateixa informació en el camp, l'arrossego i seguim buscant. Verb venir, això serien només verbs, no els introdueixo, però a continuació del verb tenim tot un seguit de fraseologia. Per aquí, venir a menys. I seguiríem, doncs, buidant, intentant que no hi hagi gaires errades de picatge. Bé, aquesta és la metodologia que faig servir. Segur que n'hi ha de millors, però jo és amb la que em sento més còmode i amb la que he anat treballant tots aquests anys. Molt bé. Això és també llatí. Bé, ja veieu, no té més secret que anar llegint el diccionari i anar incorporant tot el que són informacions fraseològiques. Seguim, en faig una més. I si Déu vol, durant aquesta setmana que estic de vacances, acabaré aquest diccionari i el podré incorporar a la paremiologia catalana comparada digital com una font més. Opa, aquí s'ha anat. Que de ben segur, amb l'actualització que farem en el juliol, ja podreu consultar els resultats en totes les altres fonts que ja tenim incorporades. Doncs res, moltes gràcies i fins al pròxim vídeo.